Les retribucions parcials dels càrrecs electes de Porreig van marcar el ple ordinari del mes. L'equip d'Esquerra va proposar un sistema de retribucions segons la dedicació de cada membre de l'equip. Així, l'alcalde Josep Maria Altarriba, que tindrà una dedicació del 45%, passa a cobrar 1.927 euros nets al mes. Les restes es dedicaran a les regidories de manera parcial en graus del 80% per Mireia Canal i Alba Santa Maria, Antoni Pérez, Jesús Subiracs i Alba Camps al 50% respectivament. Els regidors deixen de cobrar per assistir a les juntes de govern o als plens, tal com passava fins ara. L'oposició va criticar molt aquesta decisió de l'equip de govern, que per ells és indecent, i va dir quina consulta s'ha fet al poble per determinar aquesta pujada de sous, que segons l'oposició passa a un augment de 31.000 euros. No és èpic que tot el personal de l'Ajuntament, que és el que fa la feina d'aquesta casa, tingui el sou rebaixat i congelat i l'equip de govern s'augmenti un 38%. Jo he llegit en algun diari que la prioritat de l'equip de govern és els serveis socials. No ens podria que aquests 31.000 euros vagin a serveis socials a fer plans d'ocupació. És indecent, i no, tu has dit, no sé què has dit, jo dic que és impresentable, jo dic que és indecent en la situació actual de crisi es proposi augmentar les retribucions d'aquesta manera. En el programa d'Esquerra s'apostava per la participació ciutadana. Teníem un cartell que es va posar aquí davant de l'Ajuntament que posava textualment: t'agradaria participar en les decisions que es prenen aquí dins? Això era una pregunta que es va penjar aquí. I ara jo et pregunto, s'ha tingut en compte aquesta participació a l'hora de decidir un punt tan sensible com és l'increment de les retribucions? L'alcalde no va negar l'augment del cost per les retribucions, però el sistema aplicat és més just i transparent i està gairebé copiat del que s'aplica en aquest sentit en altres ajuntaments de la zona. I nosaltres creiem fermament que aquest sistema no és indecent, és un sistema de retribució als ajuntaments, a molts ajuntaments, que s'aplica amb normalitat i habitualment. A mi em sembla que un sou d'un regidor a un 50% de dedicació i tenir una retribució neta d'uns 600 i escaig d'euros, no ho trobo indecent. Estic convençut que amb una bona gestió, i això el temps ho dirà, aquest increment de costos per al municipi o per l'equip de govern es compensaran. Un moment tens al ple va ser quan Altarriba i Clement van discutir per les xifres del sou de l'alcalde anterior i l'actual. Penso que és exactament la mateixa que tenies tu, Toni Clement. La proporcionalitat és la mateixa. Sí, home, és la mateixa. No, no, no. Toni Clement, tu estaves cobrant 600 i 1.600 i escaig euros. No, és igual. Però tinc els números aquí, eh? Bueno, jo m'ho he mirat del pressupost, eh? No, el pressupost no. Mira les nòmines, que és allò real. El pressupost és una altra cosa. Tu tens d'apuntar el que es cobra i són 2.168,57. Sí. Bruts. Bruts. I tu, 2.575,53. Sí. Això és un 20% més. Però estem parlant d'una dedicació bastant més alta, sí. I aquí segur que faràs moltes més feines. El punt va quedar aprovat amb els vots a favor de l'equip de govern, l'abstenció del regidor d'Ara, Porreig, i tots els vots en contra dels regidors de Convergència i Unió. Altarriba, en aquest punt, va comentar algunes de les despeses declarades per l'anterior equip de govern. Factures de 90 euros en telèfon mòbil i que la regidoria de festes ja no té diners per fer res durant tot el que queda de l'any. Parlem de números. Podem parlar de que hi havia quotes de telèfon mòbil que passaven dels 90 euros al mes per cada un dels regidors. Podem parlar de que a dia a 30 de juny, crec que és a 30 de juny, s'ha superat el pressupost de festes de tot l'any amb 10.000 euros i encara hi ha 46.000 euros en factures per aplicar perquè no hi havia pressupost. I com aquestes ho en podríem dir tot un feix. L'alcalde va comentar també que l'Ajuntament prepara una auditoria per deixar clar en quina situació econòmica es troba l'Ajuntament actualment i que es donarà a conèixer en breu. A Porreig, Esquerra té 6 regidors, Convergència 4 i Ara Porreig 1.